Hola, molinetes! Avui us porto un conte sobre un nen petit que volia molt un regal d'aniversari. Comença així. Vet aquí una vegada que hi havia un papa que tenia 2 fills. El germà gran es deia Marc i el petit es deia Pere. I el Marc, el Pere i el seu papa vivien tots junts en una caseta. Així. I el Pere estava molt content perquè al cap de poquets dies seria el seu aniversari. Li feia tanta il·lusió. I els dies van anar passant i passant fins que va arribar el dia del seu aniversari. I el papa va dir: Vine, Pere, vine, que cantarem una cançó. Sí. I es va posar al mig. I el Marc: Vinga, cantem. I aleshores tots tres van començar una cançó que segurament sabràs quina és. Diu: moltes felicitats, et desitgem tots nosaltres. Moltes felicitats. Yeah! I al Pere li van posar davant seu un pastís molt gran amb 2 espelmes, perquè feia 2 anys. I el Pere va agafar molta força i va bufar aquelles 2 espelmes amb tantes ganes. I després d'haver menjat una miqueta de pastís, el papa li va dir: Vinga, Pere, tenim un regal per tu, mira. I va portar una caixa gran. I el Pere, quina il·lusió que li feia! Sabeu per què? Li feia molta il·lusió perquè el Pere volia molt tenir un patinet. El seu germà, el Marc, en tenia un i ell encara no. I estava esperant que dins d'aquella caixa tan gran hi hagués per fi el seu patinet. Així que quan el pare va posar la caixa, quina emoció! El Pere va començar a estripar, xas. I quan va obrir la caixa, sabeu què va trobar? Una cuineta! Una cuineta per preparar menjar i jugar, a tallar fruita, a preparar plats, a rentar plats. Però no era el que el Pere volia. I quan el Pere va veure aquella caixa, va començar a plorar. Se li van començar a fer unes llàgrimes, mireu, així grans, que li començaven a relliscar per les galtes. I el llavi li començava a tremolar. I el seu papa, molt sorprès, li va dir: Ep, Pere, però què et passa? Què tens? I el Pere: Jo volia un patinet. I va començar a plorar dient que volia un patinet. I el papa es va enfadar. Es va començar a posar la cara així molt sèria i li va dir: Però, escolta'm, Pere, què més vols? Tens un regal fantàstic, que aquesta cuineta és molt xula, I el Pere: Però jo volia un patinet, com el Marc, un patinet. I va plorar, i ara més, no només plorava, sinó que a més donava cops amb els peus, així. I el papa es va enfadar encara una mica més i es va començar a posar vermell aquí a les galtes. I va dir: Però, que no veus que no pots tenir un patinet, que encara ets molt petit? Quan creixis una mica més, tindràs un patinet. Ara no pot ser. I quan el Pere va veure que el seu papa estava enfadat, encara li van entrar més ganes de plorar, perquè ara més s'havia espantat una mica. I ara no només donava cops de peu amb el terra, i no només plorava, sinó que es va tirar pel terra, així, mireu. Jo vull un patinet! I en aquell moment el papa ja no estava vermell, no, es va posar de color lila de tan enfadat que estava. I va acostar-se així amb un pas molt decidit cap al seu fill. I aleshores es va recordar que era molt petitó i va fer... I aleshores, amb els seus braços, va agafar el Pere molt fort i li va dir: Pere, què passa? I el Pere va tornar a repetir: És que jo volia un patinet.
Tu volies un patinet i t'ha tocat una cuineta. Sí! I no estàs content? No! Ja ho veig. Però mira, això és el que avui t'ha tocat com a regal. Entenc que estiguis enfadat. Ens quedarem aquí junts fins que estiguis una mica més tranquil. I el Pere estirava fort amb els braços i deia no, deixa'm, no! I estava molt, molt enfadat. Però el pare, que ara s'havia tranquil·litzat, l'estava agafant suau i fort al mateix temps. Li estava fent una abraçada molt fort i li deia d'acord, Pere, d'acord. I respirava, i respirava, i respirava. I tant respirar, al final el Pere, a poc, va anar deixant de cridar, les llàgrimes es van fer més primes, el seu cos es va quedar fluixet i va arribar un moment en què ja estava tranquil. I aleshores, en aquell moment, el seu papa li va dir a veure, Pere, vols que anem a veure com és el regal? A veure si t'agrada només una miqueta. I el seu germà Marc, que havia estat escoltant tot i havia estat mirant la cuineta de molt de prop, va dir sí, que jo sé fer uns espaguetis, en aquesta cuineta, superxulos. I el Pere va mirar el seu germà i li va dir no, espaguetis no, farem truita. I el Marc d'acord, fem el que tu vulguis. I aleshores el Pere, tot solet, va baixar dels braços del seu papa i se'n va anar a veure com feia una truita amb el seu germà. Mira, es fa així, No, però has d'agafar la olla, no? Deia el Marc i el petit. No, oi, au, ho farem així, mira, amb aquesta olla. I, a poc, el germà Marc i el germà Pere van estar jugant bastanta estona. De fet, van estar jugant tota la tarda. I el dia següent també van jugar. I l'altre dia també. I al final, sabeu què? Resulta que al Pere també li agradava la cuineta. I els dies van passar i van jugar a la cuineta, a fet i amagar, a cuinar amb el papa, moltes coses. I va arribar el dia en què el Pere va fer 3 anys. Ja havia passat tot un any. I sabeu què li van regalar aquest cop? Ho heu endevinat. Aquest cop sí, li van regalar un patinet. I conte contat, conte acabat. Adéu!